Què? Encara no us animeu a fer tai chi? L'Esther us explicarà per què heu de fer tai chi. Explica'ls. Doncs heu de fer tai chi doncs, per molts motius. Per exemple, es guanya equilibri, perquè des de que es posa un peu al terra i es posa l'altre, es va treballant molt l'equilibri del cos. Hi ha uns exercicis que són de coordinació entre braços i cames i respiració, el que treballa tota la part terapèutica que ens fa la concentració, la respiració i la ment. Calmem la ment, això ens apassigua, ens ajuda a dormir, ens ajuda a descansar, a no estar tan nerviosos. Què et sembla? Els ensenyem? Sí. Doncs comencem. Què ens ensenyaràs ara? Ara us ensenyaré l'exercici de treballar el ple i el buit del pes sobre la cama. Molt bé. Primer, col·loquem el taló i deixem caure el pes sobre la cama. Després aniríem cap enrere, aixecaríem i tornaríem endavant. Aquí tindríem el pes sobre la cama del darrere, sí. Ple, buit. Canviaríem ple, buit. O sigui, qui té el pes és el ple, no? Exacte. I podríem incloure la part de braços. Aquí podríem empènyer molt suau i després vindre cap a nosaltres. Trec l'aire, l'agafo. Trec l'aire. L'esquena ben recta, no? Sí. I, poquet a poquet, faríem l'altra cama. Molt bé. Primer, la punta del taló per recolzar la punta. Taló, punta. Fes-hi amb braços, no? Exacte. Agafo aire. Agafo aire. I aquesta posició la podríem anar fent durant un minut, dos minuts aproximadament. I aniríem avançant. Podríem fer, anar caminant i fer... Som-hi, va! Cap a un costat. I la cadira? La cadira és per treballar l'equilibri i treballar també el ple i el buit. Molt bé. Com ho faríem? Aleshores, ens agafaríem i deixaríem caure el pes sobre una cama, en aquest cas la dreta, i pujaríem una miqueta la cama esquerra. En aquest cas la dreta té el ple perquè està aguantant i aquesta té el buit. Després, poquet a poquet, baixaríem i passaríem el ple i el buit cap a l'altra cama, treballant l'equilibri, reforçant els turmells, reforçant els genolls... Això ho podem fer amb reforç i sense reforç, perquè jo puc fer-ho, per exemple, amb una paret, no? Exacte. I fins i tot sense recolzament, sí, l'equilibri és bo. I coordinar la respiració. Trec l'aire, agafo l'aire, em preparo, i això quant de temps ho faríem? Això ho faríem unes 20 vegades. Sí, més o menys. Per tant, 10 en cada cama, eh? 10 en cada cama, exacte. L'esquena ben recta, no? La mirada endavant. Sí, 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 sí. Relaxem les espatlles. Vinga, va, aquest equilibri. Què et sembla? Fem dos més en cada cama? Dos més en cada cama. I a casa també, vinga, va. I si us atreviu? Exacte. Ens deixem anar una mica. Sobretot la respiració i moviments suaus. Lents. Anem a fer l'última.